He provat totes les atraccions de Movie Park Germany i aquestes són les meves 5 preferides. Movie Park està situat a Bottrop, Alemanya, i és un lloc ideal pels amants del cinema i les atraccions. El parc està inspirat en els estudis de Hollywood i aquí tens les atraccions que no et pots perdre. Número 5. The High Fall, una caiguda lliure de 61 metres on baixes de peu i la plataforma gira 360 graus abans de deixar-te anar. Les vistes són increïbles, però la sensació de caiguda encara més. Número 4. Movie Park Studio Tour, una muntanya russa familiar que barreja decorats, foc i efectes especials. Un homenatge al cinema i una experiència totalment de pel·lícula. Número 3. Van Helsing Factory, una muntanya russa indoor amb una immersió increïble i algun que altre ensurt que no t'esperes. És fosca, ràpida i amb una tematització espectacular, increïblement divertida i aterradora per iguals. Número 2. Àrea 51, barreja de dark ride i atracció aquàtica, i sincerament, una de les millors d'Europa. A la primera baixada ens va venir una onada d'uns 3 segons, que ens va deixar xops. La història i els efectes de la dark ride també estan molt ben aconseguits. Abans del número 1, he de fer dues mencions d'honor, o millor dit, de terror. Bandit i Iron Claw, dues de les pitjors muntanyes russes que he pujat mai. I ara sí, en el top 1, Star Trek Operation Enterprise. Estrenada el 2017, és una multilaunch de Mack Rides, inspirada en el món de Star Trek. Té unes cues en pre-show molt ben tematitzades i 3 llançaments, on arribes als 90 km/h. Una muntanya russa que ofereix unes sensacions molt agradables, amb alguns elements que proporcionen Handtime. Una experiència immersiva i especial. Deixa'm als comentaris quina seria per tu la teva atracció preferida de Movie Park Germany.